La nostra proposta des de cultura va destinada... Cultura és algo que jo considero que és algo més que animació i algo més que oferir espectacles. La cultura és donar-li un contingut a les persones. La cultura, nosaltres anem a treballar en ella, des de logo, en lo que és en quant a programació, anem a mantindre des de logo les programacions històriques, creguem que són fonamentals i que són una carta de presentació per a la nostra ciutat, com ara la Setmana Internacional de Música o la Música al Castell. Tot això en les revisions necessàries perquè el temps passa i hi ha que anar adaptant-se als nous temps. I en aquest sentit doncs, anem a estar revisant aquestes programacions, però és algo que li ha donat un prestigi a la nostra ciutat, concretament a la Delegació de Cultura, i que des de luego nosaltres anem a seguir apostant per això. I sobretot oferir el marc adequat per a que qualsevol persona en una inquietud del tipus cultural que siga pues, tinga el seu moment, la seva associació, el seu producte, la seva atenció per part de la Conselleria. A més d'això, pues, han hagut una sèrie de productes que bueno, responen més a el que avui estem presentant de cultures dels barris, que és, des de luego, apropar a les persones aquesta activitat cultural, no només demanar que els que els interessa la cultura vinguin a veure el que proposem, sinó que anar nosaltres en els nostres productes a ensenyar a aquestes persones que resulta més complicat, potser, si de sa casa i si de sa barri, que hem de posar-los al seu abast tot aquest producte. I que al mateix temps estem donant-li vida a la ciutat, vida als barris, i vida en definitiva que nosaltres com a producte general, no, i en aquest cas ja no només cultural, sinó també la seva vessant turística, que per a nosaltres és molt, molt important, pues, que es quede completada i que es quede concretada. Però la cultura és una cosa i el turisme és una altra. El que passa és que estan molt interrelacionats i nosaltres el que anem és a treballar per a aquesta interrelació sigui bona per a tots, perquè culturalment puguem créixer i perquè a nivell turístic el nostre producte sigui cada vegada millor.